visites al gimnàs de l'escola Agustí Batlle. És tan gros que es poden fer moltes activitats, com per exemple la roda. També es pot fer una activitat que es diu el ratpenat. Sí. També es pot fer la tombarella. I com hi ha els matalassos, el poder punxar. També es pot fer el pipon, que és molt fàcil. O també es pot fer el pis. Vale, ja està. I ara també fem moltes activitats. Us ensenyaré una d'elles. Els petits i els grans. Coge-la. Espera, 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 coge-la. Dios, sí, hombre, no es justo. Els de tercer fan les curses i iniciació al handball. Els de quart aprenen a jugar al minibàsquet. Utilitzen el seu cos sense vergonya i inicien l'atletisme. Els de cinquè, la nostra classe, fan el corball i ping-pong tennis a l'aula. ¡O taula, tío! Oye, pero has fallado, la has fallado. Es que no digas nada, porque eso no te nota. No sabes nada de esto. Ahora hay que comenzar de